Jo soc Teresa Miquel Hernández, soc la presidenta de l'Associació Mujeres de San Lorenzo. Cada una porta la seva experiència, si una sap fer una cosa, doncs ella l'ensenya. Jo quan vaig ser així, jo m'oblide de tots els problemes, me relaje molt, és un espai que, estàs tu molt a gust i t'olvides de tots els problemes i de tot el que tens. Un rato que te rius, un rato que fas una cosa, que pintes, l'altra que t'ensenya això. I això, la veritat que totes les dones tenien que tindre en el seu barri una associació. És una experiència, per mi, que a mi m'ha portat a muntó. A mi m'ha fet obrir més els ulls en la societat, en com te tens que moure per fer papers, o per estar juntes. Seguim com una família. Quan estem així, seguim com una família, com si fórem totes de la mateixa casa. Ara, tota la dona que volguera vindre, les portes estan obertes.